Ave Maria Puríssima. Bona nit, Palestina. Perdó? Que no ho he dit bé. A veure, els palestins van en contra dels jueus. I els jueus són els que van matar Jesús, no? Ah, David Fernández! Més baix, no cridi, que ens poden sentir. Dispensi, però és que estic desesperat i ja no sé on anar. En fi, a la casa del senyor hi ha lloc per tothom. Ah, mira, com els casals ocupes. Mola! I digue'm, fill meu, què és el... Prefereixo que em digui... company. Digue'm, company. Què és el que vols confessar? Vull confessar que he pecat. I què has fet? Has cremat un contenidor? Cremar un contenidor? A veure, si és per una bona causa, no és pecat. Capítol 3, versícula 12 dels nostres estatuts. Molt bé, doncs quin és el teu pecat? Pare... Vull confessar que... he tingut pensaments impurs amb un altre home. A vegades penso que en Mas és un bon president. Jo, un paio de l'esquerra alternativa, adorant el líder de la burgesia ben pensant. Què puc fer per treure'm aquests pensaments, pare? No sé què dir-te, fill meu. Vull dir, company. Sí. Podries pensar que va ser ell qui va anomenar Felip Puig i qui ha fet retallades en sanitat i en educació. No, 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 tot això ja ho he pensat i no funciona. He de fer alguna cosa per no caure en la tentació, perquè si no, a l'assemblea em lapidaran amb sandàlies. Ajudi, pare! No, és que no puc. Per què? Perquè pensar que el president ho està fent bé no és cap pecat. Sabia. Sabia que venir a una església no era bona idea. Són tots una colla de convergents. Esclar, el poder eclesiàstic i el poder polític sempre van de la maneta. Engels, capítol 3, versicle 7. Si em vinc a confessar, ha de saber que... M'has dit? Pare, perdoni'm, perquè he pecat. A vegades... Escolto la terriba! Blasfèmic! Si em punxen, no em troben sang. Déu meu, però per què em poses a prova? Però què he fet, jo?